Quin és el concepte darrere això? Allò tan bàsic i tan senzill de que no es pot estimar allò que no es coneix. Per tant, objectiu número 1, que la gent conegui el mar. Quin és el millor moment? A vegades hi ha un momentum per implantar les coses i el principal de totes les societats i totes les indústries és la cultura. I per tant, la millor solució és la millor potencialment implantable. La xarxa marítima de Catalunya, BlueNetCat, està composada per personal investigador que es dedica a temes relacionats amb el mar i té com a objectiu transferir els resultats de recerca de tot aquest personal investigador a la societat, de tal manera que la recerca no quedi confinada a articles científics o als projectes en els quals s'ha desenvolupat, sinó que pugui tenir un impacte social i que es converteixi en millores que pugui aprofitar l'administració, la societat civil, les empreses, qui ho necessiti. És la baula entre el món de la recerca i la societat que pot necessitar tots aquests resultats per desenvolupar noves empreses, noves tecnologies, noves idees, per incrementar el coneixement que la societat té del mar. De fet, la xarxa marítima de Catalunya va néixer l'any 2019, però ve de la xarxa d'aqüicultura, que va començar l'any 1997, crec recordar en aquest moment, perquè el mar és un medi continu, és un medi en el que tota l'activitat s'impacta entre elles i per tant és molt important que l'aqüicultura treballi amb la pesca, treballi amb el turisme, treballi amb la gent que està desenvolupant energies com l'energia eòlica o energia de les onades, etc. El que hem de ser capaços com a societat és poder absorbir tot aquest talent i no centrifugar-lo cap a altres indrets d'Europa o del món, que sí que és una llàstima que veus que gent amb un talent molt destacable, francament, doncs s'han de buscar la vida una mica lluny de les seves cases i dels seus llocs de pertanyença. Llavors això sí que com a societat sí que hem de saber la manera de canalitzar tot aquest talent. De fet, l'economia blava és un concepte que agrupa coses que ja passaven. Ja hi havia pesca, ja hi havia aqüicultura, ja hi havia obtenció d'energia, ja hi havia mineria submarina, ja hi havia totes aquestes activitats que es desenvolupen en el mar, ja existien. El que passa és que existien independents les unes de les altres. El que fa l'economia blava és posar-les totes sota un mateix paraigües, entenent que totes elles s'han de parlar i s'han de cogestionar alhora, de forma coherent, perquè garantim que tot això ho fem d'una forma sostenible. És a dir, que el mar pot seguir funcionant de forma sostenible, però el que fa és agrupar coses que ja existien. I què és el que s'ha vist? S'ha vist que tota aquesta recerca no s'acaba de traduir en beneficis per a la societat. S'ha produït el que a Europa se'n diu la vall de la mort, que és que tota aquesta recerca s'ha quedat concentrada, com dèiem abans, en articles científics i en reports finals, etc., però no s'ha convertit en impacte social. I per això la transferència de tecnologia i de coneixement que ens porta a la innovació és un element fonamental ara mateix en tots els sectors. No puc fer res més que estar d'acord. Sí, evidentment això es tracta d'una manera aïllada quan és una qüestió eminentment ecosistèmica. Tot ens afecta i tot afecta una cosa a l'altra. Per tant, tractar els temes com a verticals, aïllats, en si mateix és un error. El concepte aquest de One Ocean, One Health, cercar el tenir cura de l'oceà des d'un punt de vista molt transversal, crec que això és molt interessant. Conceptes com el que s'està implantant ara i es vol implantar fins i tot a nivell d'empreses, com el capital natural, el tema de voler aquests recursos naturals que tenim, biòtics, abiòtics, la part que ens aporta a nosaltres el capital natural, els serveis ecosistèmics com el lleure, com la salut, el que extraiem del propi mar. Comentàvem abans, el tema dels KPIs, aglutinar i orientar esforços. Per tant, tractar com a verticals penso que és un error i és més, d'un punt de vista integral, fins i tot de temàtiques, obliga a tenir una estratègia, no tant una tàctica, no una qüestió més a curt termini, sinó més a llarg termini. És a dir, és més important plantejar-te on estaràs dintre de 5-10 anys que no dintre de 6 mesos. Perquè si no, el que fas és adoptar tots els teus recorreguts, totes les teves previsions, molt a curt termini que van canviant al llarg dels anys. Per tant, també has de tenir aquesta flexibilitat d'adaptació i és important tenir aquesta continuïtat. La part de descarbonització, la part de gestió de recursos i també d'indústries concretes, ajudar sobretot pel que fa al tema de la captació de dades
a la gestió de diverses zones concretes, no? Sobretot en l'explotació dels recursos, que sens dubte hem de continuar. El que tu vols amb un actiu és que et vagis generant recursos socials, recursos econòmics i recursos ambientals. Un dels reptes fonamentals és, d'entrada, construir la comunitat. Penseu que aquestes 700 persones que composen la xarxa, moltes vegades, de fet en molts casos, no havien treballat mai junts. Què som capaços de fer entre tots, però que ara és important que internament sapiguem identificar els nostres partners. Penseu que hi ha diferències no només d'àmbit d'estudi, sinó a vegades de vocabulari. No parla igual un economista que un veterinari. I aquí també cal entendre's i cal veure com podem abordar els projectes plegats. Per això ens organitzem internament en un concepte que en diem els reptes marítims. És a dir, no ens separem per biologia, veterinària, economia, etc., sinó, per exemple, contaminació del mar. I en aquest àmbit hi pot contribuir moltíssima gent des de disciplines molt diverses. M'agradaria que fos una pota estable i perdurable que anés alineat amb totes les estratègies tant industrials com de governança per tal d'alinear tots els sectors. A mi m'agradaria que la xarxa fos un instrument per l'impacte social. Aquest seria el punt. Si nosaltres aconseguim una comunitat que sap treballar junta des de tots els punts de vista i ben connectada amb la societat i que sigui capaç de construir autopistes pel coneixement i que tot això es converteixi en benefici per a la societat, tot conservant el mar amb la seva sostenibilitat i amb la seva integritat.